Fa 4 anys ens presentàvem a les eleccions municipals com a Crida per Palma. Iniciàvem camí desencisats amb un pacte que no deien lloc. Estàvem cansats de promeses buides que acabaven sempre asfaltades. D'haver de votar sempre en el menys mediocre. La sensació de que res canviava res i de que el futur només podia anar pitjor. I poc ha canviat. Decidíem fer una passa endavant amb el convenciment de que una esquerra sense projecte, sense el coratge necessari per fer un canvi profund, no era més que una condemna des de zero. Sincerament, no vàrem treure els resultats que ens esperàvem. Les dinàmiques electorals són més complexes i estan més viciades de lo que ens imaginàvem. I ens va faltar temps i ens va faltar força. 4 anys després, tornàvem. No hem estat inactives. Han estat uns anys de fer feina de formigueta, de madurar, de teixir aliances i de fer-nos més fortes. Ara som CUP Crida per Palma i això és només el principi. Perquè volem Palma, però també volem Mallorca. Perquè volem països catalans. Perquè ho volem tot. Venim a impugnar el model del rècord turístic. Viure del turisme ens aboca al col·lapse. La riquesa del turisme queda en poques butxaques privilegiades, mentre que accedir a un habitatge digne és cada vegada més difícil. I els negocis de barri canvien constantment de mans per no poder fer front als lloguers inassumibles. Venim a omplir de vida Palma, a baixar les decisions dels barris, que la cultura ompli els carrers i les places i que la nostra llengua sigui una eina inclusiva de cohesió i no de conflicte. Recuperem Palma amb un nou camí. Diran que dividim els vots d'esquerres, però precisament són més necessaris que mai per recuperar el camí d'una esquerra desubicada, que se dedica a fer equilibris per maquillar la seva manca de projecte. Sense un rumb propi, sense un projecte valent, sense un replantejament de model, la dreta sempre serà un fantasma amenaçant. Avui volem ser franques amb la gent i demostrar que venim carregades de propostes per una ciutat plenament feminista, en el servei de la classe treballadora i de les classes populars, per una ciutat inclusiva, en lluita constant pels drets de totes les persones que l'habitat. Les migrades, les joves, la gent gran, lesbianes, bi, gais i trans. Totes són Palma, per un nou camí. Darrere tenim un desert i davant un nou. Ens hi deixarem la pell, no acceptarem un no per resposta. Sabem que l'Ajuntament té unes eines limitades per fer canvis profunds, però també sabem que governar no és demanar permís. Han de repensar col·lectivament què volem per Palma i deixar de gestionar miques per fer política. Agafar força i lluitar. A les institucions, allò que sempre han defensat en els carrers, i lluitar en els carrers el que no puguen guanyar les institucions. Perquè fer política és lluita i és responsabilitat de totes. Som la unitat popular i hem vengut a ocupar l'espai polític de l'esquerra rupturista. No hem vengut només a guanyar les eleccions, hem vengut a guanyar-ho tot. Ara i aquí començam un nou camí. Vota CUP Crida per Palma. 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 Vota CUP Crida per Palma.